hòstia puta! Portem més de 3 hores assajant aquest tema. 3 hores, amb el mateix ritme, 3 hores aquí picant fort a la caixa. Som-hi. I sabeu per què? En el tercer vídeo fem aquest tema que hem trigat 3 hores en composar. 3 hores, nen, 3 hores. Molt senzill. Perquè ens defineix d'alguna manera. No som el típic grup que simplement crea, composa i fa música a través de l'alcohol o tot tipus de drogues derivades artificials. No. Nosaltres som diferents. Sabeu per què? Perquè nosaltres l'energia la traiem del cafè. En concret, de la jata. Del cafè! És la cafetera jata. Llavors, El temple del cafè. El temple del cafè. Ho posa aquí. Llavors, s'agafa l'ampolla d'aigua. S'omple el dipòsit de l'ampolla... Perdó. S'omple el dipòsit de la jata. Com que avui som 3, perquè a vegades el baixista no ve. Ho dius per mi? Ho dius per mi, això? No, segueix, vale. Omplo el dipòsit. Tanco el dipòsit. Li dono el botó d'or... No, m'he equivocat, perquè primer s'ha de fer el cafè. Has ficat el cafè? No he ficat el cafè. Hòstia... Ho he fet molts cops, però saps què passa? No us preocupeu, és la bateria, és limitat el xaval. Però, llavors, molt cafè. Llavors, ja està posat el cafè, tanquem trec aquest got que no sé què és, tanquem el cafè, agafem la tapa, la posem sota del dipòsit de cafè i encenem. I ara, escolteu, la màgia. S'està fent, ja està baixant molt força el cafè. Ojo que cau el cafè, atenció. Atenció, veieu com cau el cafè? Minutos de guitarra musical. Més o menys, a la meitat del got, més o menys, que com està ara, aturem el procés de fer... Aturem. Ja apretem el botó. S'agafa una tassa, la primera que agafem, la que trobem, i venga, s'aboca cafè, i ja tenim el primer cafè. Però hem de fer-ne 2 més. Ara sí podem procedir. Ah, sí, home, sí. Ja m'he adelantat, però bueno. Sí, és el moment del ritual. El ritual és una jata para todos y todos para la jata. Que és original nostre, Ningú no ens hem copiat de... Silenci, anar quan és una jata. Vale. Anem a tocar el tema de la jata. Vinga, sí, va, d'una punyetera, que tinc ganes. Quedi com quedi. 3 hores, va, vinga, va, hòstia. És que s'ho mereix. Quan estic tot patat o em fa mal el cap, això és senyal de que necessito una jata. Quan tinc molta son però igualment he de córrer, això és senyal de que necessito una jata. Quan arribo al local, abans de començar, el que necessito és una jata. La jata és millor que un paracetamol. La jata és millor que el millor alcohol. La jata et porta a un altre nivell. La jata és cafè. I jo també.